No és ja prou difícil ser de la Copa Sant Cugat com perquè convoquem un torneig de futbol antifeixista una setmana abans de començar la campanya electoral en el qual l'equip Marco Alcalde lesiona a l'alcaldable. Llavors, com que la problemàtica d'ara és igual que la del 1987, en el tema de l'habitatge, digo, doncs no podem ara fer blocs de pisos perquè això està fatal, perquè es veu que faran ombra a les cases amb piscina que ells deuen tenir. I jo em pregunto que venga el Coco, por favor, i que construïa bé d'edificis a tot arreu perquè totes les santcugatenques ens podem quedar a viure on hem nascut. L'Uri, que era portaveu de la coordinadora d'Assemblea Joves, no? Bueno, la KG, i aquí... Això, jo crec que la gent que no sap què és el mur de Berlín no sap què és la KG. No sap què és la KG, bueno. Jo crec que nosaltres el que som no és anti, sinó pro. Som una pro una ciutat de drets, som pro una ciutat feminista, som pro una ciutat que aposta i avança per les sobiranies, com per exemple les municipalitzacions, i això es veu clarament en els pros i les pros que tenim a la llista. O sigui que, per mi, anti-res, però a tope. En el rerefons, jo em retrauré una mica a la llista que tenim, no? La llista de persones que tenim, on estan cada dia. Al final, per nosaltres, les eleccions municipals és una més a més, perquè volem transcendir les possibilitats d'una institució que té límits, que sabem que els té, i els volem transgredir per garantir vides dignes a la gent. Una pregunteta. Marco, tu vols transformar la ciutat? D'acabar peus, no? Vamos allá.